Històricament, és la primera vegada que una actriu i una escriptora fan un llibre junts, juntes. No hi ha hagut un precedent. Doncs bé, l'Emma va dir que havíem de començar agafant el lector pels collons. Jo li vaig dir, Montse, al públic l'hem d'enganxar pels collons a la primera ratlla. No podem esperar perquè se'ns adormen. Per tant, comença així, aquí dalt. I després anem desvetllant. Volíem fer una cosa nova. Bé, ens ho vam veure clarament, que vam fer com un guió de què és el que havia de dir cada carta, però després el que fèiem era trobar-nos i fer la carta fent-la, o sigui, la dèiem, l'explicàvem i teníem la gravadora i després simplement es transcrivia el resultat de la suma de les nostres veus. I per això diem, no és un llibre escrit a quatre mans, és un llibre escrit a dues veus. En el llibre El Camino Cruel, Ella Maillart fa una dedicatòria preciosa a en Marí i vam pensar, doncs segur que tenien una història que ara ens la inventarem. I ens va venir molt de gust perquè les estimàvem a les dues pels llibres que havien fet i perquè teníem també ganes de fer un homenatge a aquestes dones, a aquesta generació de dones. Aquesta obra parla d'una persona amb crisi, una persona amb una crisi forta. Una persona que es planteja a certa edat què collons ha fet amb la seva vida, si ha valgut la pena. Una persona que es planteja la relació amb els fills, amb el marit i amb el... i ara què, no? A mi és el que, una de les coses que més em va traure a l'hora de fer-la, no? Perquè està vista des del cap de la mare. Que això en cine és molt fàcil i en teatre és més complicat. Llavors hi ha un moment que l'espectador diu què està passant? Però hi entres de seguida, no? I aleshores és això, un cap que es dispara i que no para. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies.